queda per sota de l'espanyola Maya Cardeñoso, que continua en tercera posició. El torn ara per la polonesa Katarzyna Skorupińska, de la qual no tenim gaire referències més que el fet, la condició de campiona del seu país. Polònia no és una gran potència en aquest esport, però com tots els països eslaus, tenen gran dedicació als esports de gimnàstica. Atenció a l'embolic que s'ha fet Ekaterina Skorupińska amb el cèrcol. Això li traurà algunes dècimes de punt. Força la segona part del seu exercici, ha forçat la màquina i ha provat algunes dificultats màximes per intentar recuperar les dècimes de punt que li puguin restar arran de la pèrdua de l'aparell i alguna indecisió posterior. Que les jutgesses acostumen a castigar amb pèrdues de dècimes. Una dècima per cada aparell perdut. I si l'aparell se'n va més enllà d'una passa, ja són dues dècimes. En cas que l'aparell surti del quadrat, del practicable, delimitat per la ratlla, també hi ha una penalització. 9:30.